La reina Letícia ha inaugurat avui oficialment el curs de formació professional a Son Llebre, Marratxí. Acompanyada per la ministra d'Educació i Formació, Maria Isabel Celà, i altres autoritats, la reina ha conegut de prop aquest centre. Son Llebre és un centre de residència que es dedica a formar persones per l'atenció a la dependència. La reina s'ha interessat per la teoria i per la pràctica que reben aquests futurs cuidadors d'un centre que es vol convertir en referència nacional. A Son Llebre ha seguit la visita Mercè Valero, anant fins allà. Mercè, bon dia, com ha anat? Bon dia. Aquest centre, de fet, enguany es convertirà en centre nacional de referència en l'àmbit d'atenció social i per això l'ha triat la reina per inaugurar aquest curs de formació professional. I que sigui centre nacional de referència vol dir que a tot Espanya aquest serà el centre referent pel que fa a investigació, experimentació i innovació en temes d'atenció social. Quan ha arribat la reina aquí en aquest centre ha hagut d'escoltar els crits d'una quinzena de persones en contra de la monarquia. Després ja ha saludat les autoritats i un cop dins del centre, tranquil·litat, ha visitat les aules on estudien aquests alumnes de formació professional, ha viscut, ha vist el dia a dia d'aquests alumnes, també ha explicat per la directora d'aquest centre i també ha pogut visitar la residència que hi ha aquí anexa al centre on hi viuen 45 persones adultes amb dependència. Al final de la visita, quan ja ha sortit, ha pogut apropar-se a uns treballadors del centre que li han demanat fer-se una fotografia amb ella i que han agraït aquesta proximitat de la reina Letícia. En presència de les màximes autoritats de les Balears i acompanyada per la ministra d'Educació, la reina ha celebrat avui la inauguració del curs de formació professional al centre de Son Llebre de Marratxí. Letícia ha participat junt amb alumnes en una classe de grau superior d'integració social. A més de visitar les aules, també s'ha interessat pels tallers, com el d'habitació hospitalària, el bany adaptat o la cuina, vinculats al cicle d'atenció a la dependència. A Son Llebre, 14 professors formen 185 alumnes. Un centre que aviat serà referència nacional. Ja hem iniciat les feines, les tasques, i el conveni per convertir-se en centre de referència nacional se suposa que durant aquest curs s'assignarà. Les autoritats educatives han aprofitat la visita per reivindicar la importància de la formació professional a les illes. I volem, en definitiva, que a través de la formació professional elevem un nivell educatiu d'aquesta terra. I treballant per la formació professional també fem un esforç important de cara a disminuir de forma important tot el que fa referència a l'abandonament escolar prematur. Letícia, a més, ha visitat avui la residència anexa al centre de formació. A la residència tenen 45 adults amb discapacitat intel·lectual. Els alumnes també d'Erasmus completen la formació allà i també hi treballen exalumnes.